Hola, bon dia, noinetes! Com esteu? Mireu, jo estic ideal. M'estic fent un aperitiu boníssim. Mireu què estic menjant. Mireu. Quines olives! Boníssimes. Doncs jo m'estic menjant unes xutxes, perquè sabeu què? Abans, quan anàvem a l'escola, cada cop que entrava i sortia a casa, doncs tenia els pots allà i em menjava. I ara, com que no puc, doncs em vaig menjant durant el dia. Doncs noies, jo no, les xutxes no, a mi m'agraden més les patates fregides. Jo m'estic menjant unes xips boníssimes, mireu. Com bona. Voleu, pobretes? No podeu. Doncs jo el que tinc és molta set i per això em prenc una bona Coca-Cola, tu, que amb aquest sucre que té tan bo em dona molta energia. Però què esteu fent? És l'última vegada que quedem per fer l'aperitiu juntes i porteu aquestes porqueries. No podríeu menjar coses més sanes? Una miqueta de fruita, una miqueta de taronja, alguna cosa que vagi bé per la salut. Hi ha coses boníssimes i que són sanes, no el que esteu menjant vosaltres. A veure, Neus, jo he trobat un suc de fruita. És poma, no? Com que no és fruita? Què vols dir amb això? Això no és gens sa. Ah, no? No. Doncs m'has deixat ben planxada. I ara què fem? Però, a veure, una mica de patates o una Coca-Cola tampoc no crec que passi res, no? Vale, sí. Però no, jo m'ho menjaria igualment. No ho sé, vosaltres. Home, de tant en tant. El que no pots és que feu això sovint. Home, una mica cada dia, no passa res. No, cada dia no. Algun cop al cap de setmana i com a molt. Però Neus, si està boníssim. Però heu de provar coses que estiguin bones i que a més siguin sanes. No pot ser això. A veure, un suc de fruita no és sa, però si és fruita. No? No és fruita i no és sa. Tenim un problema, Montse. Bueno, doncs tinc una idea. Investiguem. Potser podem investigar què és sa i què no és sa, perquè si em sembla que tenim una mica d'embolic. Què us sembla? Jo crec que sí. Jo crec que ens fa falta. Bona idea. Estic d'acord. Ens ho posem. Fem-ho? Endavant. Vinga.